Casa pagesa, de Maria Antònia Salvà. Volguda casa pagesa, plaent com una escomesa, oberta com una mà sempre estesa que convida a reposar. Com l'herba de fora vila, ets l'amor del soleiet. Tens una jove pubilla i una padrina que fila i aigua que apaga la set. Ta xalesta emparralada acull tothom amatent. Tens per tots bona arribada i una cadira cordada on passar-se el cansament. Tens davant una perera rica d'esplets exquisits i al costat una figuera que revolten per Sant Pere els infants enllapolits. Filats fusada a fusada, tens dins la caixa tancada llençols nets de bona olor, la que els dona la bugada quan els prens la morenor. Tens estòrmies de figues, tens pa damunt el raol, tens oronells amigues i ets rossa com les espigues grades al bes del sol. I com a joia heretada del bon temps de l'avió, una estrella mostrejada, ta paret blanca forada i a tallar dóna claror. Benaja ta senzillesa i aqueix noble confiar que em té l'ànima corpresa, volguda casa pagesa, oberta com una mà. Heu escoltat Casa pagesa de Maria Antònia Salvà.